30 anys després de la primera edició de la Fira de Sant Isidre, l'esdeveniment està més que consolidat. Enguany, per això, dins la pròpia fira hi haurà un nou espai, la Fira de Turisme Rural i Familiar, amb una oferta ben variada. Hi ha masies, hi ha associacions, hi ha també cases de colònies, també ve una que ven llibres, que és l'espai d'aquí Cardedeu, l'espai 31, que també ven llibres corresponents a lo que és turisme, rutes, hi haurà una mica de tot. A més de tots aquests serveis, també s'hi podran realitzar tallers de circ, danses medievals o tir a l'arc. El nou espai s'ha plantejat amb un doble objectiu: impulsar el sector del turisme rural i atraure més visitants a la fira. Una mica intentar que la cosa poguéssim captar més gent, no? Ja la coneixem moltíssima gent, però bueno, intentem veure si aquest any, i esperem que faci bon temps, que tot vagi bé, pugui vindre més gent, no? Una mica anar consolidant any en any la fira, no? Que ja ho està consolidada. Però bueno, aquesta part tan nou és buscar que la gent també vegi que també hi ha més coses, no? Que cada any anem fent. La Fira de Sant Isidre atrau cada any entre 20.000 i 25.000 persones a Cardedeu.